jo? Que complicat tot això. Qui sóc jo? Qui sóc jo? La resposta vull trobar. A, E, I, O, U són les 5 vocals. A, E, I, O, U. Com sona la A? Àlex, Anna, Adrià. Si t'espantes fas A, E, I, O, U són les 5 vocals. A, E, I, O, U. Com sona la E? Eric, Eva, Elisabet. Si vols avisar A, E, I, O, U són les 5 vocals. A, E, I, O, U. Com sona la I? Isaac, Ingrid, Isaac. Què fan els cavalls? A, E, I, O, U són les 5 vocals. A, E, I, O, U. Com sona la O? Òscar, Ona, Olga, Or. Si reps un regal